Sì. Vale, scatrezza. El monestir sempre dona tant com pot. Les valúries amb gran esforç, amb gran esforç. Ai, m'he empestat, ens hem empestat tots. Ai, mira, cada dia em porten més, ja. Oh, que què vull dir, papeta? Digue-li, digue-li que vull dir. Necessitava una mica de xarop. Barcelona, els seus escrivans estan per tot el temple. Jo trobo que l'obra avança bé. Aquesta nit esteu convidats tots a un sopar que a més serà de fra. Torra? Què fa, Tarragón? Per protegir-nos de l'aire verinós que provoca la pestilença. I escolteu una coseta. Molt bon dia!